Bona tarda. Escolteu-me una cosa, estic flipant, però per un tubo, de veritat. És una passada el que acabo de veure. Moltíssimes, però moltíssimes gràcies a tots els que heu participat en aquest... les sigles aquestes sempre em costa de recordar exactament a què corresponen. TGP, Treball Globalitzat de Proposta Externa. Aquest treball globalitzat de proposta externa ho trobo un encert per part d'aquest institut. Llavors, una mica l'encàrrec que nosaltres us volem fer està una mica relacionat amb això. Però el que us volem demanar és que escriviu una obra de teatre breu. La Sala Beckett ens va encarregar que féssim una obra ambientada per adolescents, ja que no hi ha gaires obres d'aquest tipus a la cartellera catalana. És a dir, que si ho hem denominat vosaltres dieu joder, doncs els personatges d'allà a escena també no ho hem denominat ni joder. És a dir, intenta reflexar una mica com vosaltres parleu. Seran de temàtica que a vosaltres us interessi. És a dir, abans heu dit, o algú ha dit el sexe, doncs els problemes sexuals que puguin tenir els adolescents. M'enamoro i no em fa cas, o resulta que el que sigui. Vull sortir a la nit i els pares em diuen que no. Jo vaig escollir el treball globalitzat de proposta externa de la Sala Beckett perquè m'agrada molt el teatre i volia aprendre més coses sobre el teatre en si. Vaig escollir el TGP Museu Blau perquè és un museu de ciències on es treballen diversos àmbits i estacions, com ara el món animal, la ciència i la part botànica, i són coses que m'han interessat des de molt petit. Jo vaig escollir el TGP de cinema en curs perquè m'interessa molt el món del cinema i volia aprendre coses sobre els rodatges o endinsar-nos més en el món del cinema. Jo vaig escollir el TGP d'Hangar perquè el dia que es van repartir els fulls d'inscripció a cada TGP hi havia com a opció disseny gràfic i tot això, i em va interessar bastant, així que vaig escollir com a primera opció Hangar. Des dels principis d'octubre i durant 6 setmanes hem estat treballant en les propostes i encàrrecs de diferents institucions, com per exemple Can Framis, Hangar, Avocu, Transforma Films, la Sala Beckett. Una setmana abans, els nois i noies de tercer i segon d'ESO vam escollir la temàtica que nosaltres volíem de cada institució i la nostra família i tutor ens va ajudar a elegir-la. Cada setmana hem dedicat 2 hores diàries al treball globalitzat i l'hora que ens quedava el divendres anàvem al gimnàs i explicàvem com anava el nostre treball. És una obra que tracta sobre un personatge que segueix la gent de la vida. Treballant amb nosaltres hi havia la professora o el professor de TG, però com a mínim una vegada a la setmana ha vingut la persona de la institució que ens han fet l'encàrrec per ajudar-nos i per saber com anava la feina que fèiem. Professionalment, el treball globalitzat de proposta externa ha estat un repte molt important. Per dur-lo a terme, ha calgut arribar a un punt de consens previ amb la institució externa sobre l'encàrrec a fer, trobar l'encaix amb les persones de referència de l'entitat i col·laborar-hi estretament, i definir i dur a terme el rol de cadascú davant l'alumnat, el rol de la institució i del professorat. En aquest sentit, el paper de la institució és clau. No hauríem pogut fer això sense el seu suport i la seva col·laboració, sense tenir accés als materials que ens han ofert, sense donar-nos accés a les seves instal·lacions quan necessitàvem, a l'hora que necessitàvem, i sense el feedback que ens han donat, una mena de retroalimentació positiva que els alumnes han fet servir per mantenir-se en aquest nivell d'exigència. L'entrada a l'escola o a l'institut d'un professional extern, en aquest cas un professional del cinema, aporta diferents valors, no? Per una banda, entra amb una manera de treballar, una exigència, un rigor i unes expectatives diferents de com s'articulen al centre educatiu. I això és molt important pels alumnes, no? Perquè ells també generen unes altres expectatives i un altre rigor. Una de les tasques més importants com a professora davant d'aquest repte, d'aquesta feina que no havíem fet mai, hem vist que era precisament donar confiança a l'alumne, confiança per fer les coses el millor que sabés. És un contacte directe amb el món real i en la creació real, en el tàndem que fan el professional del cinema i el docent,
és un model de cooperació, de col·laboració, i també situa a tots els agents que intervenen en un procés d'aprenentatge. Tothom està aprenent. El que valoro més aquest TGPE és que ens ha fet créixer tots mentalment, perquè, clar, quan vam començar no sabíem explicar-nos, no sabíem obrir els nostres sentiments cap a altres persones, i ara ja seria com algú més comú fer-ho, explicar-nos i explicar el que sentim. Hem après a treballar amb gent diferent, hem estat molt autònoms perquè ens havíem de buscar una mica la vida. També hem après a repartir-nos la feina i a mi m'agrada més treballar així perquè, encara que no ho sembli, aprens molt més que estudiant. Crec que va ser molt interessant tractar amb un professional sobre aquest camp perquè així vam poder veure casos reals. En comptes de buscar-ho per internet, doncs vam poder anar on passaven aquestes coses com l'Assemblea de la PAH o les Ateneus o els Ocupes. L'avaluació que fem del TGPE, del Treball Globalitzat de Proposta Externa, és positiva, no podia ser d'altra manera. Els alumnes aprenen, han après en tasques autèntiques i ens ha permès veure que aprenen tots els que volen aprendre, que són més que els que en situacions normals doncs, podem observar. Per altra banda, ens ajuda a descobrir nens, brillen nens que en circumstàncies ordinàries no tenen l'oportunitat de fer-ho, segurament per la vinculació, segurament per la motivació amb una àrea d'interès. El TGP, a més, ens permet obrir finestres en la ment dels nanos. Se'ls obre un panorama d'activitats reals que no copsen en la vida quotidiana del centre. Per tant, no podem pensar més que en aprofundir en aquesta activitat, incrementant l'espectre d'institucions amb les quals col·laborem i, si ens és possible, i això ho hem d'estudiar organitzativament, incrementant el nombre d'aquest tipus de propostes amb les quals l'alumne treballa al capdavant.